30. Va, vamos. Com abans. 40, esquerra 7 llarga a tope. I resant doble, acaba 9 llarga a tope, 150 vistos. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Som-hi! 40, esquerra 7 llarga a tope. I resant doble, acaba 9 llarga a tope, 150 vistos. Al fons. Dreta 7 ràpida, 7 ràpida. Contra esquerra 7, possible tope, ojo. Contra esquerra 7, possible tope, ojo. 100. Ojo, frenar molt, molt, dreta 3 menys, ciment. Contra esquerra 3 més, no interior. 3 més, no interior. Per dreta 7, tope. 100 vistos, tope, amb zig-zag. Al fons, dreta 7, tope, amb fe. Per esquerra 9, tope. 80. Resentet i dreta 7, ràpida, es tanca, possible tope. 100. Esquerra 7, tope. 50, frenant poc. Esquerra 6, llarga, ràpida. 40. Ojo, frenant molt parat. Esquerra 7, menys, contra dreta 5 pedres. Contra dreta 5 pedres. Acaba dreta 8, tope, 50. Al fons, dreta 83, tanca 7 molt llarga, tope. Acaba resentet, tope recte. I dreta 8, tope per dins. Contra esquerra 8, tope. Per dreta 8, tope 80. Espera't. 8, tope 80. Al fons a la casa, esquerra 7, ràpida. Ah, no, vale, és aquesta la 8, tope. Sí, t'has avançat. Vale. Al fons a la casa, esquerra 7, ràpida, interior. I frenant poc, dreta 7, llarga, ràpida. 7, llarga, ràpida, 40. Frenar, esquerra 6, menys, midi. Arbustos, 6, menys, midi, arbustos. Per dreta 8, i esquerra 9, tope, 60. Dreta 9, curta, tope, 80. Frenar molt al fons, basal i esquerra 6 menys, lenta, midi. Sobre ciment, 50. Esquerra 98, a l'arbre, tanca 6, ràpida. Contra dreta 7, curta, ràpida. Per esquerra 8, midi, 30. Esquerra 7, ràpida, estreta, acaba midi, 50, ciment. I 50 vistos, terra. Al fons, esquerra 7, possible terra, 150 vistos, fang, ojo, pedres xungues. I al fons, esquerra 88, tanca 7, ràpida, estret. 88, tanca 7, ràpida, estret. 100. Al fons, a la casa esquerra 9, tope, 80. Esquerra 9, tope. Caseta de palla, 150. Al fons, dreta 8, tope, amb fe, 80. Al fons, dreta 8, tope, amb fe, 80. I dreta 9, tope, amb fe, 120 vistos. I al fons, dreta 8, llarga, tope, amb fe, 100. 8, llarga, tope, amb fe, 100. Al fons, abret. I dreta 6, rapidíssima, 6, rapidíssima. 150 vistos. Al fons, dreta 8, tope, amb fe. 120. Ara, 8, tope, amb fe, 120. I al fons, dreta 7, possible, tope, 60, puja. 7, possible, tope, 60, puja. I dreta 8, llarga, sobre resentet. 80. I no sé ben bé on soc, i dreta 9, curta, 8. Aquesta és la 7. Abans de la caseta. Vale, al final caseta, tanca 5 llarga, ràpida. Tanca 5 llarga, ràpida, peu, perdona, ja em situa. 50, puja. A dalt, esquerra 4, no interior. Obre, tope, bona, 50. Perdó. Dreta 9, tope en fe, 100. Ojo al fons, esquerra 7, tanca 6, menys, puta. Tanca 6, menys, puta. Per dreta 88, tanca 7, ràpida, midi, 100. Esquerra 10, tope, 80 vistos. Al fons, dreta 7, es tanca, possible tope, 50. Dreta 7, llarga, tope. Per esquerra 68, possible tope, 68, possible tope, 150 vistos. Amb dreta. A la senyal vermella, dreta 9, tope, amb fe, 100.
esquerra 8, tope, i ojo, frenar poc, 60, esquerra 6, molt ràpida, 50. Esquerra 9, llarga, tope, doble, 100, al fons mica tard, dreta 7, tanca 6, rapidíssima, i situar, per esquerra 78, puja, i tanca 4 ràpida a peu, 50 vistos. A dalt, dreta 7 ràpida, 80 vistos amb dreta. I esquerra 9, tope, molt llarga. Acaba 30. I resentet amb dreta 9, tope amb fe, important, 200. Al fons, esquerra 9, tope, 80. A les pedres, dreta 9, tope, 80. I ojo, frenar molt, esquerra 9, menys, i a la casa dreta 5 ràpida fora, 30. No, la vall, ja m'he perdut. Vale, cruce, dreta 3, es tanca, 2 amb gas. Vamos. Per esquerra 9, tope, 200 vistos. Al fons, mica tard, esquerra 7, molt ràpida per dins. Per dreta 6, rapidíssima, peu. Per esquerra 9, molt llarga, tope, acaba 50, puja. A dalt, mica tard, dreta 7, ràpida, sobre rasant, possible tope, 120. Al fons, ojo, esquerra 6, molt llarga, es tanca puta. 6 molt llarga, es tanca puta, 40. Dreta 8, tope. Per esquerra 9, curta, tope, no interior, 50 vistos, a dalt, dreta 5, ràpida, peu, 30. Resant amb esquerra 7, tope, amb fe, 150 vistos, i ojo, arribes, a baix, fins baix, esquerra 8, ràpida, per dreta 8, menys, i ojo, 30, esquerra 6, molt puta, 50. Esquerra 6, ràpida, fe, 100, al fons, dreta 7, es tanca 6, ràpida, fang, 30. Mica tard, esquerra 7, ràpida. Per dreta 7, llarga, possible tope, 50. Esquerra 89, tanca 6, ràpida. Per dreta 8, molt llarga, tope, 40. Frenar, esquerra 78, a la senyal, tanca 5, menys puta. Aguantar 10, dreta 2, entre valles, 30, puja, ciment, esquerra 5, ràpida, per dreta 7, llarga, tope, 60, terra, esquerra 8, tope, per dreta 7, rapidíssima, contra esquerra 8, curta, tope, 120 vistos, i al fons, ojo, frenar molt, mica tard, esquerra 4, ràpida, no interior, puta valla, 4 ràpida, no interior, puta valla, contra dreta 5, ràpida, no interior, per esquerra 8, tope, 30, frenar, esquerra 6, ràpida, 50, dreta 6, ràpida, contra esquerra 7, contra dreta 8, tope, 80, dreta 9, tope, fang, 30, esquerra 7, ràpida, per dreta 8, tope, puja, a dalt a la valla, esquerra 6, molt llarga, ràpida, amb fe, per dreta 8, tope, acaba resentet, i dreta 8, llarga, tope, per esquerra 8, molt llarga, tope, 80, situar a dalt, dreta 8, tope interior, 80, frenar, dreta 6, ràpida, peu, 80, frenar, dreta 6, ràpida, peu, per esquerra 6, ràpida, interior, 60. Ojo, esquerra 64 per dins, acaba resant amb dreta 4 ràpida. Dreta 4 ràpida, obra 8, tope, 150 vistos. Que bé. Al fons, dreta 7, possible, tope, peu, 150. Al fons, deixa, esquerra 7 menys per dins, per dreta 7, ràpida, interior, contra esquerra 8, tope per dins, 80, frenant, esquerra 8, menys, 8 menys, contra dreta 6, tanca 5, ràpida, peu, contra esquerra 7, molt llarga, tope, 80.
fins dalt, resentet i dreta 6, ràpida interior, aguantar per esquerra 7, possible tope, 150 vistos, fins dalt, a dalt, esquerra 8, tope amb fe, 80, esquerra 8, tope, per dreta 8, tope llarga, per esquerra 98, final menys, aguantar per dreta 6, ràpida, estenca, peu, 20, puja, esquerra 6, ràpida, sobre rasant llarg, 40, mica tard, esquerra 7, ràpida, 30, resentet i dreta 7, rapidíssima, per esquerra 9, tope 80, frenant poc, dreta 5, obre 6, ràpida, peu, per esquerra 7, llarga, tope, per dreta 8, menys, parat, contra cruz, esquerra 3 més, acaba resentat recte, cruz, esquerra 3 més, acaba resentat recte, i esquerra 6, ràpida, fe, per dreta 8, tope 40, dreta 7, molt llarga, tope, 50, baixa, dreta 8, curta, tope 80, i ojo, esquerra 7, menys, acaba 6, llarga, final, menys, per dreta 8, fora, tenca 6, ràpida, peu, contra, esquerra 8, tope, 80, esquerra 9, tope, 80, vistos, i al fons, esquerra 7, possible tope, 80, situar, resant en dreta 78, tenca 5, no interior, tenca 5, no interior, i tenca 4, per esquerra 5, menys, llarga, Merda! sortirem pel camp o estarà molt tou o què? Avall, avall! Avall, avall! Avall, avall, avall! Per allà a No, l'esquerra. no! Avall, avall! Avall! Per allà a l'esquerra. Puix, puix! Per allà, que estarà més... I per allà al fons, per allà al fons. Va! 5 menys llarga, tranquil ara, ara sí. tranquil, dreta 7 llarga, tope, final dins, contra, resant amb esquerra 7, ràpida. I ojo, frenar molt, 40, a la valla, esquerra 5, puta. Passar. Per dreta 8, tope, per esquerra 9, tope. I ojo, frenar molt, no sense esquerra 5, llarga, ràpida, estenca, llarga, ràpida, estenca. Va, per dreta 7, molt llarga, tope, 60. Esquerra 9, curta, tope, per dreta 8, tope amb fe, 80, dreta 7, molt ràpida, possible tope, 80, situar, mica tard, esquerra 7, ràpida, final, cessar, per dreta 6, fora, 50, dreta 7, llarga, tope, per esquerra 8, possible tope amb fe, obre 9, tope, 150 vistos, situar al fons, mica tard, esquerra 8, tope amb fe, mica tard, esquerra 8, tope amb fe, 80, frenar i situar, dreta 5, ràpida, peu, contra esquerra 5, puta, peu, 100 vistos, a baix, mica tard, Va! resant en dreta 7, molt ràpida, 300 vistos, al fons dreta 9, tope absolut, 200, a baix, esquerra 86, tenca 7, possible tope, peu, per dreta 9, tope, 80, dreta 98, acaba 8 menys, contra esquerra 7, ràpida, 40, a baix, esquerra 6, llarga, ràpida, peu, 6, llarga, ràpida, peu, per dreta 7, tope, fora, 40, dreta 7, tope amb fe, 50, mica tard, esquerra 7, tope amb fe, acaba saltet recte, bo, 100, final, dreta 8, llarga, para, 80, dreta 8, llarga, para, 80, Punto recte! Per la nota, Tancava més allò, tio. tio, però, Frank, Què? vas com un boig, tio. Però és que, tio... T'has de calmar una mica, tio. Ja ho sé, però... Però és que ens hem pogut matar a 30 llocs, tio. No, a 30 no cardis. Joder. Però anava a gust amb el cotxe i m'hi he tirat, tio. Hòstia santa.